La meditació s'ha posat molt de moda en els darrers anys, sobretot a Occident, però és realment beneficiosa pel cervell? Ens ajuda a concentrar-nos o a estar millor? Doncs per tractar aquest tema avui a l'informatiu parlem amb el professor del Departament de Psicologia Clínica i de la Salut de la UAB. Albert Feliu Soler, doctor, bon vespre. Hola, bona nit. Molt bé, moltes gràcies per la invitació. La meditació s'ha posat més de moda en els darrers anys, com comentàvem, però què significa exactament meditar? Per meditar s'entenen diferents pràctiques que, per exemple, podríem trobar en contextes com la religió budista o també la religió cristiana. Presenten diferents pràctiques que es podrien englobar dintre el terme de meditar. Vale? Pel que entenem aquí, principalment, pel concepte de meditar, a un li ve al cap, bàsicament, el concepte de mindfulness, que és aquest anglicisme, aquesta paraula de mindfulness, fa referència a, bàsicament, entrenar la capacitat per portar l'atenció a allò que passa aquí i ara, en el moment present, i fer-ho des d'una perspectiva d'apertura al que passa, sense jutjar, acceptant el que està passant just aquí i ara. Seria, bàsicament, la definició més famosa, diguem-ho així, de mindfulness, que no és exactament el mateix que meditar, però sí que seria, diguem-ho així, la vessant de la meditació o una vertent de la meditació que seria la més present i de la qual se n'ha fet més recerca. Si voleu, després parlarem una miqueta més sobre el tipus de meditació, si voleu. Bé, vostè és més expert en el mindfulness, és la que té més clara, però quins tipus de meditacions hi ha més d'aquesta? Es podrien identificar diferents escoles, més des de les tradicions, diguem-ho així, i hauria, però diguem-ho així, podem fer tres grans categories. Una categoria que té a veure amb les meditacions més concentratives o de focus, on aquí, per exemple, tindria molt a veure amb la seguida de l'àmbit del mindfulness, de l'entrenament del mindfulness, que pretenen desenvolupar aquesta major capacitat per adonar-te'n de què és el que t'està passant ara i aquí, i fer-ho des d'aquesta perspectiva d'acceptar que allò que és o que passa ara sigui tal i com és, sense oposar resistència. Aquesta seria alguna de les grans categories. Una altra categoria que també, diguem-ho així, fa menys anys que s'està investigant des d'un punt de vista més científic, però que també s'ha vist que pot ser molt útil, que són una categoria que es diuen meditacions més generatives, que aquí, per exemple, no, l'objectiu no és tant entrenar l'atenció per dirigir-la al que passa aquí ara de forma oberta, sinó és generar determinats estats mentals que se suposen beneficiosos. Per exemple, dintre d'aquest tipus de categoria, doncs hi haurien el que es diuen les meditacions basades en la compassió o generatives de compassió d'efecte positiu. Vale? Aquí, per exemple, doncs, hi ha algunes meditacions que per exemple, doncs, el que pretenen és desenvolupar una major capacitat de la persona per tenir una actitud més d'autoajuda, de recolzar-se en moments de dificultat i també una actitud més compassiva respecte als altres. Vale? Aquesta també és un tipus de meditacions, diguem-ho així, que actualment doncs, també estan rebent molt d'interès des del punt de vista científic. I finalment, una altra categoria que és menys estudiada, que es diuen el conjunt de meditacions deconstructives, que aquí, diguem-ho així, és una cosa més sofisticat, és més meditacions que van dirigides a que s'escapen una miqueta dels estàndards, diguem-ho així, que es poden estar aplicant actualment als hospitals, però que van més dirigides al que és el concepte del jo, de l'ego, vale? Que en el qual doncs, no entrem en detalls, però sovint l'ego genera problemes, diguem-ho així, i ens fa patir més. Vale? Llavors, doncs, aquest tipus de tradicions, que actualment no s'estan investigant tant des d'un punt de vista aplicat en hospitals, que corresponen més a tradició, diguem-ho així, doncs també seria una gran categoria que podríem trobar en les meditacions. I què hauríem de fer, doctor, a l'hora de preparar-nos per començar a meditar? Com es prepara una persona per, diguéssim, entrar en el mode meditació? Si ens enfoquem en el context del mindfulness, que diguem si seria més la meva especialitat, és ben senzill. O sigui, per meditar, o en aquest cas per practicar mindfulness, no es necessita res. Es necessita, bàsicament, generar un espai i un moment per fer-ho. Es pot fer, la pràctica del mindfulness es pot fer tant d'una forma més formal, o sigui, el que tots hem vist per la tele, no? De seure i meditar, no?
però també d'una forma més informal, mentre es fan altres activitats. Per exemple, dutxar-se, doncs un es pot dutxar sense ser conscient de que s'està dutxant, no? Segurament és algo que a molta gent ens passa, no? Que vull dir que al final te n'adones que t'has dutxat perquè t'estàs assecant ja, quan has sortit de la dutxa ni t'havies enterat de que t'havies dutxat i ni t'havies adonat de l'aigua, de la temperatura, dels brillos de l'aigua, com queien per la banyera, no? O per exemple, de l'olor del sabó, no? Doncs la idea de què necessites per practicar mindfulness? Senzillament la intenció de dirigir la teva atenció a allò que passa aquí ara. De tal forma que mentre, per exemple, t'estàs dutxant, doncs te n'adonis, intentis adonar-te'n tant com puguis de quina olor fa el sabó, de quina sensació provoca l'aigua calenta o l'aigua freda sobre la pell, d'això, d'aspectes visuals també de l'experiència. I cada cop que te n'adonis que la teva atenció salta, que és inevitable perquè som humans i això és el que fa la nostra ment, que és difícil que estigui sempre en una sola cosa, doncs cada cop que te n'adonis que la teva atenció ha saltat, i per exemple, doncs, s'ha anat a revisar una miqueta l'agenda que tenies de coses pendents avui, doncs te n'adones que la teva atenció ha saltat cap allà i sense enfadar-te, perquè al final és això el que fa la ment que salta, i tant com puguis, retorna altre cop el focus de l'atenció a allò que estava passant ara, que en aquest cas pot ser aquesta olor de sabó o aquesta sensació de temperatura en el cos i de relaxació de la musculatura. Ens hi anem aprofitant petites activitats diàries per dirigir la nostra atenció i obrir-se a aquella experiència, doncs això ja, per exemple, seria una molt bona pràctica de mindfulness. Per dir una, que sigui més fàcil, diguem-ho així, de fer des d'un punt de vista no tan estructurat. Vale, però també hi ha altres pràctiques, com per exemple clàssiques d'observació de la respiració, per exemple de notar les sensacions físiques de l'entrada i sortida de l'aire en la zona del nas. Aquesta n'és una típica que si heu practicat, per exemple, mindfulness, doncs segurament heu començat per aquesta. Observació de les sensacions en el cos, no? Senzillament la intenció és aquesta, dirigir l'atenció a alguna cosa que està succeint ara, que normalment en el mindfulness són sensacions físiques, que sempre, si us hi fixeu, una sensació física sempre està ubicada en el present, no? I fer-ho des d'una perspectiva d'obertura, de dir, no cal que l'experiència sigui d'una forma concreta, és tal qual és. Doncs em vaig a permetre senzillament estar aquí, a adonar-me'n de què succeeix i a permetre que sigui tal i com és. Si fas això, ja estàs fent algun tipus de meditació o d'activitat bàsicament de desenvolupament de mindfulness, en aquest cas. I ja, professor, a nivell més clínic, quins canvis generen al nostre cervell la meditació? A nivell d'efectes de nivell cerebral, doncs també és una altra línia de recerca, diguem-ho així, que s'allunya dels hospitals, no? Que té molt a veure, i hi ha recerca que indica doncs, que, fer, per exemple, rebre un programa de 8 setmanes de mindfulness és suficient com per fer canvis a nivell de determinades estructures cerebrals. Això a nivell de mida, de les mateixes estructures i de com funcionen. Això tampoc no és una cosa extraordinària, en el sentit de que, per exemple, doncs, aprendre a tocar el violí també genera uns canvis a nivell cerebral, d'estructura cerebral. O, per exemple, se sap, hi ha un estudi molt famós dels taxistes de Londres, per exemple, doncs, que s'observa que els taxistes de Londres, sobretot abans de l'aparició dels GPS i del Google Maps, no? Doncs, tenien àrees del cervell, de regions del cervell que eren més grans directament que altres persones que eren taxistes. Per què? Perquè necessitaven aquella habilitat d'orientació espacial per poder fer bé la seva feina. Doncs, d'una forma similar, el mindfulness també, l'entrenament en mindfulness d'una forma regulada, doncs facilita que determinades àrees cerebrals creixin. Aquí lo interessant és que aquestes àrees cerebrals tenen a veure amb una major capacitat de regulació emocional i d'adonar-se'n de com està el propi cos. Vale? Sobretot, fixeu-vos, per tant, doncs, que desenvolupar aquestes àrees facilitaria doncs, també probablement doncs, tenir una major capacitat per manegar eficientment les emocions. No? De forma que quan tens una emoció positiva, tinguis més capacitat o agradable, emoció, una emoció agradable, perquè al final totes les emocions serveixen per alguna cosa, vale? Totes són positives. O quan és una emoció agradable, doncs la idea és que la puguis experimentar i aprofitar al màxim i quan és una emoció més desagradable tinguis més capacitat com per tolerar-la
i poder continuar fent allò que estaves fent i que per tu té sentit, malgrat l'emoció desagradable. Molt bé, professor Albert Feliu Soler, doncs gràcies per apropar-nos una mica més al tema de la meditació i el mindfulness avui a l'informatiu. Moltes gràcies. Per això estem. Moltes gràcies a vosaltres per l'oportunitat.